Bon dia, benvinguts i benvingudes en aquest tercer cicle dels fonaments de l'art sacre, vivències de fe i cultura que la Càtedra Seu de Mallorca ve realitzant anualment en aquest temps que coincideix en la Corema, precisament perquè sempre és un bon moment per desempolsar aquesta relació de fe i cultura que se retroalimenta mútuament. Enguany l'hem dedicat a la Seu de Mallorca i Antoni Gaudí, aprofitant la vinentesa de Sant Gaudí, perquè celebrem el centenari de la mort d'aquest insigne arquitecte català. Antoni Gaudí és un personatge que, sens dubte, no requereix de cap tipus de reivindicació. És prou conegut i prou prestigiós ja a dins els cercles acadèmics. Però si alguna cosa m'ha quedat clara aquests mesos, que han començat a fer feina des de la càtedra, preparant les activitats d'aquest any, és la necessitat del manco nivell institucional de portes a fora de posar en valor el paper que la Seu de Mallorca i en particular el bisbe Campins varen tenir damunt la trajectòria arquitectònica d'Antoni Gaudí. A Mallorca ho tenim molt clar, perquè al cap a la fi duim molt d'anys ja de recerca historiogràfica, posant en valor la Seu, el paper del bisbe Campins, dels seus col·laboradors, però de portes a fora encara aquest mite de Gaudí, aquest Gaudí que pareix que surt com a per generació espontània, quan en realitat el manco per lo que fa referència a la seva vinculació, a la seva relació amb l'arquitectura sacra, la reforma de la Seu de Mallorca i el mestratge del bisbe Campins són claus. Per això hem decidit dedicar enguany aquest cicle de conferències a Gaudí i en el bisbe Campins, aprofitant la figura del bisbe com un viarany per poder arribar a una lectura profunda i significada de lo que va ser la Seu de Mallorca per Antoni Gaudí i Antoni Gaudí per la Seu de Mallorca. Abans de passar a presentar el nostre conferenciant d'avui, permetin-me que faci cas en l'apartat d'agraïments, més que res perquè llavors se m'oblida i no vull deixar ningú. En primer lloc, agrair en el capítol catedral i en el senyor bisbe, que avui està aquí amb nosaltres, el suport que donen sempre, no només en el manteniment de la càtedra, sinó totes les iniciatives, totes les activitats culturals que se duen a terme i també a les àrees tècniques de la Seu, el patrimoni, comunicació, gestió cultural, perquè sense la feina que fan, ingrata, invisible, moltes de vegades, totes aquestes activitats no serien possibles, no els podríem disfrutar. Hi ha molta de feina a darrere de gestió, de difusió, de logística, que sense l'esforç de totes les persones implicades no seria possible. I ara, ja sí, passam a presentar el nostre conferenciat, a pesar que intentar presentar en Teodor Suau en aquesta casa és inútil, és prou conegut, té una llarguíssima trajectòria acadèmica, de ministeri pastoral i de gestió a la Seu. Ell se va formar en el Seminari Conciliar de Sant Pere, va ampliar estudis a Friburg, a Roma, on se va llicenciar en estudis bíblics i a partir d'aquí té una trajectòria investigadora com a biblista fonamental. Jo crec que no és exagerat dir que és una de les persones de referència al manco llengua catalana per el que fa referència als estudis de l'Evangeli de Marc. Fruit d'això, i simplement perquè me venen al cap, perquè me varen agradar molt, els vaig fruir molt, dos textos, la gramàtica del bon deixeble i les dones a l'Evangeli de Sant Marc, i sobretot, a pesar que no sigui un text acadèmic, però no per això és manco valuós, de Cafarnaum a Jerusalem, que és una novel·la. Jo sempre dic, quan sigui gran vull escriure com Mossèn Suau, perquè és un llibret que entra molt dolç, molt suau, però queda de dins, i això és fonamental, te fa reflexionar molt. A més, crec que està ben tret perquè és un poc el mateix exercici, no serà un llibre acadèmic, és una novel·la teològica,
però és un exercici de creació literària per aprofundir en el missatge de l'Evangeli. Igual que l'operació de Gaudí a la Seu de Mallorca és un exercici de creació artística amb una finalitat de conservació de patrimoni, una cosa que potser no ens entra molt dins els nostres esquemes actuals, però que suposa una aportació clau. De totes maneres, a part d'això, no vull deixar de destacar la seva trajectòria docent com a rector del seminari que va ser, professor durant molt d'anys i director fins i tot del CETEM, i evidentment també la seva vinculació a la Seu Canonja i president del capítol, en un moment en què precisament se va crear la Càtedra Seu de Mallorca. Per tant, jo no puc estar més que agraït a mossèn Teodor per aquest impuls que ha donat a la càtedra. I, sobretot, tenir en compte que ell ja té experiència en aquest terreny. Ja l'any 2015, quan se va celebrar el centenari de la mort del bisbe Campins, ella va participar en una conferència i en un estudi precisament analitzant la relació entre aquests dos personatges, que per mi, que en aquell moment m'iniciava realment en la recerca científica entorn a la intervenció de Gaudí a la Seu de Mallorca, va ser clau, va ser fonamental, va ser clau. Perquè clar, jo venc d'història de l'art, però me faltava més aviat aquesta lectura, aquesta dimensió eclesiològica, que de llavors he tingut claríssima. Però quan vàrem decidir hem de xerrar de Gaudí enguany, hem de xerrar de la relació amb el bisbe Campins, vaig pensar, o bé don Teodor, o jo ja no sé on m'hauré de girar. Per tant, jo ja no m'enred més, perquè no és a mi que han vengut vostres escoltant-me. Moltes gràcies per acceptar la invitació i de la paraula. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies d'aquestes paraules. Me recordava quan el sentia, quan jo era seminarista, quan nosaltres érem seminaristes, el senyor rector Sureda era molt ampulós. I una vegada va venir un capellanet, que li deien don Bartomeu Nigorra, que era qui dirigia el Gregorià. I era un home petit i poca cosa. I el bisbe va fer una presentació tan fora de to, que al final ell va dir: bé, ja veig que ja no som més que una ruïna. Ja no som una ruïna, però no estaré molt a seró. Moltes gràcies, Andreu. Bé, primer de tot hem d'agrair, i ho dic de cor, que m'hagin convidat a donar aquesta conferència, i a vostès per la seva presència i la seva paciència en escoltar. M'ha passat una cosa prou curiosa. És bé que jo tenia el bessó de la conferència fet, però també és bé que, per decència, m'he dedicat a llegir, aquests 2 mesos abans de m'ho van dir, i m'he donat compte que cada vegada que m'endinsava més dins l'anàlisi i dins la vivència de Monsenyor Campins, del bisbe Campins, me'n donava compte de la meva ignorància. És a dir, que realment és una figura que t'encisa, que t'enamora, i que te'n dones compte que és impossible en 3/4 d'hora, que és la que la paciència de vostres poden contar, ja ho pugui explicar. Per tant, no m'ha quedat més remei que fer una selecció i cercar un objectiu clar. Ells me van demanar que no parlàs tant de Campins Gaudí com de Campins, perquè és un desconegut, aquest senyor. Tots sabem qui és, l'hem sentit anomenar moltes vegades, però de fet és un desconegut. I el que ell va fer, ara jo intentaré explicar-vos-ho, és realment sorprenent. Per tant, jo m'he proposat un doble objectiu en aquesta conferència. Primer, una dimensió més narrativa, vos explicaré la vida d'aquest senyor, perquè vegeu per on va caminar, què va fer, quan va néixer, quan se va morir. I llavors he triat un dels eixos que permeten analitzar la profunditat de la seva aportació, un de tants, que és la relació que ell va tenir amb els papes que li van tocar en sort, estent que ell va ser seminarista, capellà jove, capellà no tan jove i bisbe. Seran les 2 coses que faré sense voluntat ni de polèmica ni de dir res que ja no s'hagi dit, sinó senzillament de sintetitzar per vosaltres tota una sèrie de detalls que, com ha dit ell molt ben dit, i que serà la meva conclusió, el bisbe Campins mereix ser recordat, mereix ser conegut per poder-lo estimar. I això serà el que jo intentaré fer, no sé cosa que em passi que tot el temps explicar el que faré i llavors no ho faci. Bé, en primer lloc, per altra banda, també vull dir, això sí que em pareix molt interessant,
que ha parlat de Campins, sobretot a partir de la relació que ell va tenir a Lleó XIII, actualment té un especial afegit, que és que el papa que tenim actualment, nom Lleó, jo quan estava aquí a la Seu, que era canonge, un vil canonge, no? Va venir una vegada una gent, de manera que li batiàs un fill, i li vaig dir, què vol que li posa? I em van dir, Tigre. I jo vaig dir, però Tigre nosaltres no posem nom d'animals, però vostres tenen pa per això nom a Lleó. I ja so qui enviarà quan sigui gran. El fet que el papa s'hagi posat Lleó i que ell hagi dit explícitament que va fet en els ulls posats a Lleó XIII fa que aquesta figura tingui una especial incidència en la nostra situació actual. Que jo hi trobo algunes concomitàncies o alguns fets semblants. Per exemple, també nosaltres vivim, com va viure Lleó XIII i Campins, un temps de canvis insospitats. Nosaltres tenim intel·ligència artificial, ells, gràcies a Déu, no la varen tenir, però s'hi van acostar en moltes coses que les va ser molt més difícil d'assumir i d'assimilar que per nosaltres és això. També hi ha avui en dia, entre nosaltres, un retorn molt militant de l'integrisme. L'integrisme va fer patir molt en els bisbes de tot el món durant el segle XIX i durant el segle XX, el que va quedar del segle XX després de les guerres, no? Però els va fer patir molt perquè amb una pàtina de tradició falsa, perquè l'integrisme, la tradició a la que fa la referència, l'integrisme és una relació completament falsa, fan patir molt. La Dorothea Seller, una teòloga que nosaltres, que som de la meva generació, coneixem i ja està cansada de ser morta, no? Parla de cristofexisme per definir alguns moviments que tenen molt de joves entre nosaltres molt presents avui. Tant en el bisbe Campins com en el Lleó XIII i en en Pius X i en Pius IX, no en parlem, l'integrisme els varen fer passar molt malament. I aquest segurament és un punt que el Lleó XIV té present, perquè li tocarà a ell decidir si se fa un cisma en els lefebrians o no. I això no és agradable per un papa. Recordeu, per exemple, un senyor que per allà, que li deien Salvai Cerdany, cap de l'integrisme furiós. L'integrisme normalment se sol definir també per la seva tremenda violència. No tenen piedat de ningú. De fet, vos explicaré més endavant, però ja vos ho dic ara, que en el bisbe Campins li van posar un còctel molotov en el Palau, l'any 1901. I després de poc temps, un altre, en Antoni Maria Alcover, que era el seu vicari general. Per tant, vol dir que la cosa no era pacífica. Tot això m'adu, per tant, me referma en la lecció que he feta de voler-vos parlar d'aquestes dues coses. Anem, per tant, a la primera part d'aquesta conferència, que és un breu apunt biogràfic de la vida d'en Campins. Tots els comentaristes i els biògrafs que ha tingut aquest senyor, ha tingut agiògrafs, és curiós, no? Un vicari general seu escriu una vida elogiosíssima d'en Campins. No sé si ha tornat a passar per mai, però en aquell moment va passar. El seu vicari general li va escriure una biografia, però vaja, més enllà no se pot dir més del que li va dir ell. Tots coincideixen en dividir la vida d'en Pere Joan Campins en 4 grans moments. El més llarg, que diríem de formació de la seva consciència, que aniria des del naixement, 1859, a una plaça que hi ha just per aquí darrere, que se diu la plaça del Mercadal, en el qual el bisbe va fer 100 anys, l'any 1915, i vam anar, jo hi vaig anar també de gana en aquell moment, amb el bisbe Xavier, a posar-hi una placa. I en aquesta casa, aquesta placa, allà hi va, a la plaça del Mercadal, també se deia abans d'espès d'escarbó. Està a prop d'espès de la paia i està a prop d'espès de la llana. Vull dir, tot eren pesos en aquell moment. I allà va néixer aquest senyor l'any 1859. Va ser un ninet normal i corrent, era la seva família, son pare feia classes de música, de piano, ensenyava a tocar piano, i sa mare a temporades va tenir una botiga de vendre, la qual vol dir que no sobrava cap passeta. Ell va tenir 4 germans, 2 dels quals se van morir al bats. Un, son pare nomia Jaume, sa mare nomia Isabel, Barceló. Un primer ninet va néixer, li van posar també Josep, i se va morir. Va néixer un altre, li van tornar Josep, i va viure. I llavors va néixer en Pere Joan Campins I, que se va morir,
llavors era Pere Joan Campín II i va arribar a Birba. I llavors una germana, Catalina. Per tant, eren tres. Diu la llegenda, i insisteix, diu la llegenda, que quan va ser hora d'estudiar, son pare els va agafant els fills i els va dir, mireu, de la filla no en tindrem problema perquè la casarem. Diu, però els al·lots només tenim 2 vés per una carrera, l'altra cap al seminari. I en Campins va anar, bueno, en Pere Joan va anar al seminari i el germà es va fer metge. En aquesta època, fins que va entrar al seminari, quan tenia 11 anys, no vos penseu que això fos estrany, perquè tots els que estem aquí, que som, no tots, però quasi tots els que som capellans d'aquí, d'entre 10 i 11 anys entràvem en el seminari. Jo vaig entrar als 14 i era una vocació tardia. Va entrar en el seminari l'any 1870, ja en el seminari aquest d'aquí, però va ser extern durant molts d'anys. L'any 1882 se va ordenar de capellà, però llavors no els ordenaven quan havien acabat la carrera, sinó que les ordenaven quan havien fet 4 o 5 anys de teologia en el compromís de que continuassin estudiant els 2 següents anys. I ell, aquests 2 anys que va continuar estudiant en el seminari, estava escrit a la parròquia de Sant Eulari. Perquè vegeu el que he dit, formació d'una consciència. Com se devia ser els sermons que escoltava aquest ninet quan tenia 12, 10, 11 anys. Vos llegiré un trosset d'una carta que l'Església d'aquell temps, l'any 1870, és una data molt important perquè va ser una data molt traumatitzant per l'Església. És el moment en què el papa de Roma, Pius IX, li prenen els estats pontificis. I aleshores tots els bisbes del món li envien al papa una carta de conhort, de condol. El nostre bisbe era don Miquel Salvà, i fixeu-vos el que li diu, perquè vegeu el to de veu de lo que devia sentir ell en els sermons i com la seva consciència se va anar creant i se va anar perfilant fins a arribar a ser el que va ser. Santo Padre, Santísimo Padre, 5 años hace que sufrió esta isla el cólera morbo que causó la muerte a millares de personas. Cal que dir-li, no només és vostè que ho passa malament, també nosaltres l'he passat. Y ahora, mediando tan corto espacio de tiempo, ha caído sobre esta desdichada capital la fiebre amarilla, que felizmente por la misericordia divina va concluyendo. Con esto podrá considerar vuestra santidad cuál haya sido la amargura de mi corazón, pues vos quina retòrica que emplea, que viva, cuál haya sido la amargura de mi corazón cuando no borrada todavía la memoria de la primera epidemia, ha caído sobre mis desdichados diocesanos todo el terror y espanto que solo conocen los que lo han presenciado. Se refereix a l'entrada de les tropes en el Vaticà. Al mismo tiempo, y muy de improviso, se ha aumentado nuestra pena sabiendo que el gobierno subalpino, que es Víctor Manuel III d'Itàlia, el gobierno subalpino, com si no fos ningú, se ha apoderado a mano armada del territorio entero que siempre perteneció a la silla apostólica. Y que hasta ahora nadie había osado ni aún intentado semejante agresión. Si el robador, esta palabra me va a hacer moltísima de gracia, si el robador hubiera sido el jefe de alguna tribu pagana, sin conciencia ni ley, hubiera sido menos doloroso. Pero venir de parte de Italia, de la culta Italia, digo, antigua muestra de las artes, de las letras, y amamantada a los pechos de Roma, esto no tiene perdón ni remedio. Per tant, veus, en aquesta època és quan se fa de l'Església, que nosaltres quan eren seminaristes encara vam viure prou, el que s'anomena la papolatria, una adoració especial a la figura del prisionero del Vaticano, del papa que estava maltractat per allà. Per tant, veus, des de molt petit, el bisbe Campins se va creant dins una consciència d'una Església en recessió, a la defensiva, que se sent atacada per liberals, per anarquistes, per socialistes, per comunistes, per tots els istes que vulgueu, no? Que se sent que no sap per on ha de prendre i sobretot que veu que les monarquies que sempre havien estat el seu sostén i el seu recolzament van desapareixent. Això ho dic perquè moltes coses del bisbe Campins no s'entenen sense aquesta primera impressió que ell té quan entra en contacte amb una forma de veure i amb una forma de vida que és la de l'Església. Precisament aquí entra un detall que a nosaltres, els capellans de la meva edat,
mos fa molta gràcia, i és que aquest senyor va fer oposicions fins que en va guanyar unes. En els 27 anys se va llicenciar en teologia en el seminari de Toledo. Llavors no anaven a Roma, anaven a Toledo, que era el seminari central, se deia seminari central. I allà va fer també llicenciatura en cànons. L'any 1886, per tant, era molt jove, tenia 26 anys, va fer les primeres oposicions a la canongia magistral de Salamanca i el mateix any unes altres oposicions a la canongia electoral de Mallorca. Finalment, l'any mateix, 1886, fa oposicions a rectors. Llavors no era el bisbe que deia tu aniràs a Campos o tu aniràs a Felanitx, va fer unes oposicions i el que guanyava, segons els punts que havia tingut, triava. I ell, per gran sorpresa de la gent que el coneixia i el revoltava, tria a ser rector de Porreres en els 27 anys. I aquí comença la segona etapa, la primera etapa hem dit formació de la consciència d'aquest senyor, en els estudis, llarga, 27 anys, llavors una etapa curteta però molt intensa, de 6 anys, en què ell és rector de Porreres. Fixeu-vos, rector de la part forana, allunyat, per tant, dels centres de poder de l'Església, que és la cúria, allunyat de la seu, allunyat de tot el món de la cultura, de tot el món que juga a les seves xarxes o tira les seves xarxes d'Impalma, i se centra i se concentra d'una manera molt intensa a Porreres. No vos parlaré de la seva presència a Porreres perquè seria tema d'un parell de conferències molt interessants però molt més llargues. L'any 1893, o sigui, 6 anys després, queda vacant la canongia magistral de la Seu i ell fa oposicions i l'aprova. I llavors, de 1893 fins a 1897, 4 anys, és canonge magistral i entra en contacte amb la catedral. La catedral, per tots els que hi fem feina, sabem que és un ésser viu, que fascina i encisa, i que enamora també, i que té una plenitud i una riquesa de vida impressionant. Allà, ell se submergeix en aquesta vida i aprèn l'art de la celebració, la litúrgia solemne i amb excel·lència sempre típica de la Seu. L'arquitectura, també conta la llegenda urbana que a Sant Bisbe ell va dir un dia al seu secretari: la meva verdadera vocació és d'arquitecte. I allà li donen encàrrecs als canonges que miri el patrimoni, que s'aculli de les obres, i ell aprèn lo difícil que és innovar a la Seu, lo difícil que és restaurar a la Seu, lo difícil que és, en definitiva, dur endavant un projecte i un programa. I també se dedica a tota la part pastoral i a la predicació. L'any 1897 mor el bisbe d'aquell moment, que era el bisbe Jacinto Maria Cervera. Mor, i el capítol l'elegeix vicari capitular. En aquell temps, quan hi havia una seu vacant, no era la Santa Seu ni el nunci que nombrava els que havia de governar l'Església, sinó que els canonges nombraven un vicari capitular. Això nosaltres encara hem vist, perquè pràcticament fins bastant després del Concili Vaticà II no se va canviar el dret canònic. El nombre en vicari capitular, i per mi aquesta forma part ja de la quarta etapa, de 1897 fins a 1915, que mor de bisbe. Tant, 4 etapes, una primera molt llarga de formació de la seva pròpia consciència, una segona etapa de rector de Porreres, molt important, perquè el fa tocant els peus en terra, ensenya el catecisme en aquells pagesos i en aquells nens, una tercera etapa de canonge magistral i, finalment, una quarta etapa, que jo crec que les 3 anteriors l'havien preparat per aquesta, de vicari capitular i, sobretot, 1898-1915, bisbe de Mallorca. Si qualcú té interès en aprofundir aquests temes, tenim actualment una biografia que va escriure el doctor Pere Fullana, que és aquesta que tenim aquí, el bisbe arquitecte, com veus, d'aquestes que s'aguanten dretes, que la gent no la llegeix ningú, però aquesta val la pena llegir-la, és exhaustiva, té defectes com tothom, però
és una gran biografia, jo crec que sense cap dubte és la millor que tenim avui en dia. Per altra banda, també hi ha Antoni Maria Alcover, com us he dit, va escriure una biografia del bisbe Campins el mateix any de la seva mort. Lo guapo d'aquesta biografia és que és com si llegís una rondalla. D'Antoni Maria Alcover és una rondalla viva i conta les coses d'una manera tan graciosa i tan simpàtica que deu saber. El secretari que va ser del bisbe Campins, don Bartomeu Pasqual, molt d'anys bisbe de Menorca, i professor i rector del seminari d'aquí, creador, entre altres coses, de les assignatures, i va explicar les assignatures de Bíblia, que per aquell temps era un adelantat en el seu temps, va ser una temporada, no? També amb motiu de que el varen fer fill il·lustre de Palma l'any 1922, també té una biografia escrita el reverendísimo señor Pedro Juan Campín Barceló, obispo e hijo ilustre de Mallorca. Com ha dit ell, jo vaig fer un article també que explica la relació entre en Gaudí i en Campins, de la qual jo vos diré només una paraula en el seu moment. I finalment també vull citar una pastoral que va escriure el bisbe Xavier Salines amb motiu del 100 anys de la seva mort, i que se diu Un pastor providencial, i que comença amb una frase molt feliç: fer memòria per il·luminar el present. Aquesta seria, a grans trets, els eixos de la vida i de la biografia de Pere Joan Campins. Ara m'interessa entrar una passa més endins, si podem entrar i explicar el significat de la vida d'aquesta persona, com ell se va enginyar i per què, per ser una de les persones més significatives del segle XIX, sense dubte, i del segle XX, a dir l'Església de Mallorca. La tesis meva, això ara imagineu-vos que és una roda de bicicleta, que et centra la resposta en aquesta pregunta, quin és el significat del bisbe Campins per l'Església d'avui, podem agafar una de les moltes ràdios o anar voltant per totes. Aquí, per exemple, les volta totes i ho veia dir tot. Però jo n'he agafat una, entre altres coses, per no agotar-vos. La meva teoria és que el bisbe Campins és a l'Església de Mallorca el que Lleó XIII i secundàriament Pius X varen ser per l'Església Universal, que és el que ara vull explicar. És a dir, Campins a Mallorca no s'entén, el seu projecte, el seu programa, que després vos ne parlaré, sense tenir present que a Roma hi ha una persona que ha intentat fer alguna cosa també interessant i significativa per l'Església Universal. Aquest senyor és el Lleó XIII i més van, darrers anys del pontificat del bisbe Campins, en Pius X. Lleó XIII comença a ser papa 1846, per tant, quan Campins neix, aquest senyor ja és el papa, el té de papa tots els seus anys de seminari, i el té de papa fins a 1903, que ell ja és bisbe de Mallorca, i en el qual ja ha elaborat el programa i ha presentat el projecte de transformació de la diòcesi mallorquina. Què ha passat en aquest temps? Veus, com us he dit abans, 1870 és una data traumàtica per l'Església, perquè suposa, a nosaltres això avui en dia, imagineu-vos que a nosaltres avui en dia el papa tingués els estats pontificis, que no en sortiria segurament de vagues i de protestes, perquè tampoc no seria un exemple de democràcia. Imagineu-vos el pes que mos han llevat de damunt de que li llevassin els estats pontificis en aquell moment, sense cap dubte, però llavors no ho varen viure així. Llavors ho veien com una agressió absolutament injustificada, com una victòria de Satanàs i com una voluntat de destruir l'Església. De tal manera que Pius IX, que no s'han atrevit a fer-lo sant, l'han fet només beato, que era un senyor que tenia atacs epilèptics i per tant devia tenir una psicologia complicada, se va passar la vida, des de 1870 fins a 1872, que el Lleó XIII el substitueix, excomulgant a tothom. I condemnant i excomulgant i dient quina grosseria que m'heu feta i sou desgraciats i el rei, i cada vegada que s'hi costaven les pegava una cosa, amb una paraula. Això suscita a dins el poble peregrinacions numeroses, anada consolant el papa,
a considerar que el papa és una víctima del mal, no? Tot el que vos he dit abans, socialistes, anarquistes, comunistes, tots, menys d'extrema dreta, tots els altres eren enemics cordialíssims de l'Iglésia. I l'Iglésia veia com anaven caient les monarquies i fins i tot ara que la darrera monarquia absoluta, que era el papat. Però clar, arriba Lleó XIII, que era un home de coneixement i de fe, que les dues coses s'han de dir, diu, així no anem enlloc. L'Iglésia, només condemnant, no exercirà la seva funció i farà feina per l'enemic. Per tant, ell parteix d'una intuïció fantàstica, que diu, hem perdut poder polític, recuperem el poder moral. No diu encara, com va dir en Benet XVI, siguem una minoria crítica, encara no estem preparats per això. Alerta. No és cap progressista ni cap Che Guevara a Lleó XIII. Ell diu, té una teoria molt clara, ell, dins el seu cap, té una teoria molt clara. El món necessita l'Iglésia perquè li digui cap on ha d'anar per ser feliç. El món necessita una Iglésia forta, ferma i unida perquè li digui en el món el verdader camí de la veritat. Però el camí de la condemna i el camí de dir tots sou dolents mentre nosaltres som bons no du enlloc. I té aquesta intuïció radical, que per mi és genial, de dir, hem perdut poder polític, ja no participam de la ONU, ja no participam de les reunions en què se divideixen a Europa, 1814, quan l'imperi de Napoleó se divideix, ja no la conviden a la Santa Seu, ja no compten amb l'Iglésia com una força creadora, com a l'edat mitja. I diu ell, ja que hem perdut poder polític, recuperem el poder moral. Com el podem recuperar? I ell fa un programa que amb d'haver 25 o 26 anys de pontificat escriu 85 encícliques. 85 encícliques, que són textos seriosos. No vos penseu que si sigui un de matís, no. I a més, aquestes 85 encícliques té un començament i un final ben pensat. Primer explicaré això. Quan això vagi quedar clar, els explicaré això altre. I quan això hagi quedat clar, això també, llavors vendrà amb una tercera aportació. I en aquest sentit, n'hi ha de molt famoses, per exemple, Eterni Patris, ell diu, bé, hi ha altres que ara no vos citaré, però ell segueix sempre amb aquesta idea. És molt important i és necessari que nosaltres trobem el nostre lloc per dialogar amb el món. I elabora un projecte. Les encícliques serien les columnes a damunt dels quals passaria l'aqueducte del seu projecte. Quin és aquest projecte? Punt de partida. Una realitat que no ens agrada, però amb la qual hem de comptar. Veus, no diu una realitat que no ens agrada, la qual hem de destruir, la qual hem de superar, la qual hem de reconduir. No, diu, el punt de partida de la seva reflexió, del seu anàlisi, és una anàlisi seriosa de la realitat que li fa constatar un món que no li agrada, perquè s'ha fet massa en fora de l'Iglésia mestra, però amb el qual s'ha d'aprendre a dialogar. Quina és la solució? Segona passa. La solució és, per ells, tornar en el somni de l'Iglésia reconeguda, valorada, obeïda i tenguda en compte, l'edat mitja. L'edat mitja, segons ells, alerta, perquè quan nosaltres estudiam les coses de prop veig que no anaven gaire bé, perquè l'edat mitja va ser el que va ser també. Però per ells era un moment, de les catedrals, en què el papa estava aquí i aquí l'emperador davall, i en què el papa donava les ordres i tothom el creia. Això se creia en ells. Aquesta Iglésia, per tant, ha de ser restaurada. El lema d'en Pius X serà instaurare omnia in Cristo, tornar a posar les coses a son centre. El de Lleó XIII és una altra, no? Però per ell la paraula restaurar és la paraula que surt més vegades dins les seves obres. I diu, hi ha tres
R's que defineixen el moment present. Revolució, reforma protestant com a perill immens i raó com a alternativa del pensament. 3 R's que ell tenia molt a dins del cap. Raó, reforma i revolució. Aquestes 3 columnes han de ser contestades amb un programa pastoral ambiciós que té una primera passa. L'Església ha de tornar a tenir un pensament integrador capaç d'expressar la veritat i de compartir-la. Diu ell, tots hem de votar a la mateixa música. Neotomisme. Escriu una encíclica que va ser molt famosa, Eterni Patris, 1879. Per tant, veus, quan en Campins encara no és bisbe. Però sí que va incidir molt en la reforma del seminari. Eterni Patris significa hi ha una forma de pensament que és la que l'Església s'identifica, en la qual l'Església se sent a gust i la qual permet explicar i exposar les grans dificultats i grans problemes que avui en dia té. I això és el tomisme, però neotomisme. Neo perquè ja no és igual no repetir el que va dir Sant Tomàs, sinó repetir-ho des de la perspectiva. I això, veus, això, en aquell temps tenien aquest avantatge. El papa feia així i des cap de 8 dies tothom creia. Avui en dia no passa això, no? Però en aquell temps passava. Per tant, ell fa aquesta encíclica i des cap de 8 dies a totes les universitats i a tots els seminaris catòlics s'explica el neotomisme. Tenim el llibre de texto que s'estudiaven en el seminari i són dels millors neotomistes presents en aquell temps. És molt graciós això, però Sant Tomàs el varen condemnar quan ell feia poc temps que era viu, vull dir, feia poc temps que s'havia mort, el varen condemnar per heretge. Des cap de 100 anys el van parlar de text obligatori en tot el seminari del món. Això és graciós i diu, mira, tot és relatiu, no? Però en aquest sentit, aquesta idea m'apareix interessant, sobretot a partir del Concili Vaticà II, en què això explota. I no hi ha una forma de veure, sinó que n'hi ha 1001. I totes amb pretensió de ser universals, eternes i immutables. El papa Lleó XIII diu, a partir d'ara hi ha una forma d'explicar la veritat universal i compartida, el neotomisme. Perquè això respon a una idea d'Església. Una idea d'Església que és el cos de Crist. On hi ha un cap sense el qual el cos no funciona, però que ha de comptar amb els membres per el cervell, sense les mans, no pot menjar. I en Lleó XIII explica, en una altra encíclica que ara no ve a compte, explica aquesta voluntat de que tothom a dins l'Església sàpiga que és un cos i un conjunt orgànic i que el secret de l'Església és la seva jerarquia. O sigui que en aquest moment, si com per exemple llavors hi haurà en Pió XI, que parla de la catòlica i del laic com a braç llarg de la jerarquia, i el Concili Vaticà II dirà no, això no és així, l'Església és un poble, i en aquest poble n'hi ha un que serveixi, que estan a dalt, que són l'autoritat, però els pobles, tots els conjunts, ell diu no, l'Església, el servei prioritari de l'Església és la jerarquia. Per tant, veus, d'aquí pegarà un altre vot, que és la litúrgia. Leiturgia, l'etimologia de la paraula leiturgia, treball del poble. És la representació més antiga de l'obra teatral dins totes les cultures. El teatre neix quan se volen representar ermites, quan se vol representar la fe. La litúrgia, per tant, és la narració de la fe. I Lleó XIII promociona una certa renovació litúrgica centrada en la figura del bisbe, del papa, de tal manera que és una orgànica perquè cada una té el seu lloc, però jeràrquica perquè tot ve del cap. El cap transmeten els bisbes transmeten els preveres i els diaques i els preveres transmeten el poble i així successivament. Per acabar aquesta breu explicació, me referiré a una figura geomètrica que en Lleó XIII tenia molt en el seu cor, perquè és estrictament tomista i medieval. Si vosaltres entreu avui per avui a l'església, a la catedral nostra, si ho feu per Portal Major, veureu que el Portal Major té al mig una columna, això ho fan tots els portals d'aquestes esglésies gòtiques, però llavors
del peu d'aquesta columna arranca una línia de rajoles negres que avancen fins al presbiteri, travessen visualment la columna que sosté al mig del presbiteri, són 3 columnes que de fora apareixen una sola, passa pel tronó del bisbe, s'enfila per la imatge de la Mare de Déu i de Rosetó Petit i pels botons de les naus torna altra vegada a baix. És el cercle, distorsionat. Però el cercle és la figura a través de la qual s'explica el cristianisme a l'edat mitja. Exitus, que vol dir sortida, exitus, ve de Déu. L'origen és Déu. No és el Jesús històric que ens explica, no. Déu, que ha volgut que existís l'Antic Testament i ha volgut que existís el Nou Testament per comunicar-nos la seva veritat. Aquest exitus, a través de l'Iglésia, arriba a baix, que és el món. I a través de l'Iglésia, aquest món torna a trobar el camí que el condueix cap a dalt. I se tanca el cercle. Jo tinc la teoria de que una de les voluntats de Campins de reformar la seu i treure el cor del mig és recuperar la possibilitat del cercle, que quedava destruït pel cor al mig, però això vendrà després. Mentrestant, el paper de la litúrgia consisteix en recuperar espais perquè aquesta escenografia de la Iglésia jeràrquica, cos de Crist, però sotmesa en el cap, que és el papa de Roma, pugui tenir lloc. I aquest és el contingut de l'esforç que fa Lleó XIII per donar un impuls nou a la música i a la litúrgia. Mort en Lleó XIII, que a pesar que va viure molt d'anys, i va ser 20 i pico d'anys papa, i va fer aquestes 85 encícliques, no va tenir temps de fer-ho tot, surt en Pius X, en Pio X, que tots recordareu que és sant i que el van fer sant quan nosaltres érem matlots, el papa Sarto. Aquest senyor és d'un integrisme extremat. Té una encíclica que se diu Pascendi, que ataca el modernisme. És un error. És un error perquè si s'haguessin atrevit a dialogar amb el modernisme, l'Iglésia hagués fet unes passes que va després el Vaticà segona fer. Però deixem-ho estar. Ara, aquest papa, aquest sant, i que era molt integrista, passa a la història no per l'integrisme, sinó perquè és el papa de la comunió freqüent. Recordeu, per exemple, que Santa Teresa de Jesús congregava un piquiner més. L'endemà d'haver congregat se preparava per la pròxima comunió i se passava en la vida. Santa Tereseta del Nen Jesús, que és del segle XIX, ja congregava un pic a la setmana. I els nens congregaven en els 14 anys. En Pere Llebrés, el cel sia, que era un gran bon capellà i un historiador molt conegut d'aquí de Mallorca, deia: l'Església Catòlica té tots els nens excomulgats fins que fan la primera comunió. En aquell temps les tenia excomulgats fins als 14 anys. El papa, que venia de ser rector durant molts d'anys de pobles petits, sabia els problemes quins eren i diu: no, els nens congregaran a partir dels 7 anys. Per tant, s'han d'escriure catecismes perquè els nens entenguin el que els volen explicar. Però ell, fixeu-vos, això ho trobo una cosa també molt interessant, ell escriu un catecisme en llatí, però ad parrocos, un catecisme per rectors, perquè ell diu: els que han de saber la doctrina són els rectors. Si ells la saben, no la sabran explicar. Si ells no la saben, no la sabran explicar. Catecisme, comunió i música per fer la litúrgia més assequible, més intel·ligible i més interessant. També és un altre misteri. Surt a 1903 el motu proprio de que s'ha de cantar gregorià i l'any 1904 totes les parròquies els diumenges canten la missa de Àngelis o les Fonbonitatis. Aquest papa, per tant, que és el papa de la segona part del pontificat d'en Campins, passa la història per això. Catecisme, comunió dels nens, litúrgia i música en el servici de la litúrgia. Aquests dos papes són els que d'alguna manera van condicionar i possibilitar a la vegada el projecte pastoral del bisbe Campins. El bisbe Campins ja des del començament del seu pontificat
que l'ordenen a Madrid per estudiar, aquí en parlo una mica, però és un dels temes per estudiar la política i campins. Aquest diu, amb molt bon criteri, nadava i guardava la roba. I va voler que l'ordenàs el nunci de Madrid perquè el 1898 és l'any de la pèrdua de les colònies. Per tant, ell diu, la reina, la governadora, el rei, la pàtria xica i la pàtria grande, però ell no vol demostrar que ell està a favor de la pàtria grande i va a Madrid perquè l'ordenen i torna aquí, no s'ordena aquí, sinó que fa l'entrada aquí. L'any 1898 i dia 28 de juliol escriu una carta pastoral en la qual proposa els eixos de lo que serà el seu programa. Primer punt d'aquest programa. Primer de tot veus la gran cosa que té en Campins, que crec que a més és vàlida per avui, és que se crea un equip de col·laboradors com no n'hi ha hagut d'altre per mai de l'Església de Mallorca, amb una vivor espectacular. Els que eren enemics cordials seus, que li deien encampinets, el fa vicari general, Toni Maria Alcover, Miquel Costa i Llobera, un calop, Mateu Roger, Emili Sagristà, una tropa de persones amb una personalitat única, per tant, mals d'aguantar tots ells, que el Birba incorpora en el seu equip. I diu, un bon líder ha de saber treure de cada un el millor i incorporar-ho en el propi projecte. Gens fàcil. A ell li va sortir bé, perquè amb aquesta gent va crear un clima que se va estendre ràpidament per tota Mallorca i llavors, sobretot Esclero, que per mi sempre és el punt més difícil de qualsevol intent de restauració, de reforma, el va assumir com a seu. Recordeu que ell comença a dir, l'objectiu del Birba, que explica molt bé en aquesta carta pastoral, que la tenim, publicada en el Llibretí Oficial del Birbat, és restaurar la cristiandat a Mallorca. O sigui, ell somia una iglesia respectada, jo record, i ho record com si fos ara, el primer pic que vaig llegir, fa molt d'any, com vos podeu imaginar d'això, però que vaig llegir un article en el diari de Mallorca en què l'articulista parlava de l'Iglésia com d'una cosa que li era aliena. Jo la va venir molt de nou, perquè sempre m'havia pensat que l'Iglésia eren tots els espanyols, tots els mallorquins. I quan em vaig donar compte que no era així, que hi havia una gent que la rebutjava i que li feia mal i que la criticava amb molt de motiu, per mi va ser un trauma. Per mi va ser un trauma. Per exemple, quan a classe m'ho va explicar don Manuel Bausà, que l'Iglésia era una cosa i la Reina de Déu era l'altra, jo vaig tenir un trauma, perquè sempre m'havia pensat que era el mateix. I en Pau VI m'ho va ensenyar que l'Iglésia havia d'estar genollada davant la Reina de Déu per aprendre d'ell i deixar-se criticar per ell i així acostar-se a la voluntat de Déu. Bé, i doncs ells tenien aquest somni d'una Iglésia respectada, unida, però que tenia qualque cosa que dir a la societat en un moment especialment crític d'aquesta societat. I aleshores el Birba Campín diu, jo vull crear una Iglésia d'aquest tipus a dins la nostra societat mallorquina. Com? Primer punt, necessito uns agents. Aquests agents són els capellans, però han de ser virtuosos i savis. En el juliol s'ordena i en el setembre ha elaborat, que l'obisp diuen que va ser Miralles, això el va elaborar, però la pràctica se li atribueix a ell, un pla d'estudis nou pel seminari. A on hi posa anatomia, que no les fes por. A on hi posa astronomia i crea, amb el temps, un institut astronòmic en el seminari que seguirà amb gran atenció l'eclipse de lluna a partir de l'any 18, m'apareix. Llavors hi posa història de Mallorca i llengua catalana i història i literatura mallorquina. Està també per estudiar, pel que he vist, la seva relació fonda amb aquests temes, perquè, per exemple, ell, en els capellans, els escriu sempre en llatí,
i ell escriu les pastorals en castellà, però en Costa li tradueix i fa una obra d'art. La millora, si me permeteu l'expressió. Però vaja, ell és conscient, la idea és fantàstica. Necessita, per construir una església que sigui respectada i que realitzi la seva missió en el món, d'uns agents. I aquests agents han de ser els capellans, que no poden ser capellans de missa i olla avui en dia. Han de ser capellans que puguin dialogar i no tirar la sabata en el cap de l'altre. Que puguin dialogar amb el món des d'una perspectiva científica raonable i raonada, i que siguin virtuosos. Quan un clergat té crisis de fe, jo crec que és el gran problema que tenim avui en dia, quan hi ha crisis de fe, aleshores les solucions són molt males de prendre. Ell diu, ha de ser savi i ha de ser virtuós. I ho ha de ser des de la formació que té en el seminari, menys tonteria, menys devocionetes d'aquestes de cantemos a l'amor i los amores, i més coses sòlides i sèries, fa un pla d'estudis nou i, curiosament, posa de rector del seminari, que en tot el temps que va ser bisbe va tenir un de rector, en Maura, que era l'antítesis d'ell. Don Miquel Maura, que ara també està en procés de beatificació, aquest senyor, però no era del bisbe Campins. I el té de rector, perquè el que ell vol és que la gent faci les coses no per obediència, sinó per convicció. I crea un seminari del qual nosaltres encara, per exemple, els horaris que nosaltres, quan jo vaig entrar el 1961, antes del Concili Vaticà II, ens donaven en el començament de curs, no recordareu, un calendari escrit en llatí, que per dir prandium al migdia, i relaxatio, recreo, i posava l'horari en llatí. Era el mateix horari d'en Campins. Era el mateix horari pràcticament d'aquí al temps. Llavors crea una altra cosa, des de molt poc temps de l'estat creat bisbe, una institució que va durar fins al Vaticà II i poc temps després se va anar a restaurar i no ha hagut manera, perquè clar, teniu present que el Campins tenia 715 capellans. Llavors hi havia els frares. Constantment se creaven ordres religioses, franciscanes, monges de la caritat, agustines. Ara no és així. Quan jo vaig entrar l'any 1961 hi havia 350 seminaristes, majors i menors. Ara no és així. Ara són 11, me diu el bisbe. 11 i tothom està content. Bueno, en aquest sentit crea una institució que se diu certàmens literaris del seminari. Són treballs que els seminaristes fan durant l'estiu sobre un tema que ell dona a la llista. I veuen, per exemple, n'hi ha un de llengua llatina, però n'hi ha uns altres que han estat molt reconeguts per la ciència moderna, d'anàlisi topogràfica de talaiots, navetes i coses d'aquella època de pedra de la història de Mallorca. Aquests certàmens donen feina als seminaristes el temps de l'estiu, però al mateix temps les inicien, no, jo n'he vist molts, penseu, són quartilles escrites a mà i enquadernades. Escrites a mà, no hi havia màquines d'escriure en aquell moment encara. Però inicien els futurs preveres caps de comunitats amb arquitectura, amb arqueologia, amb història del país. Una tercera, per tant, veus, primer de tot, una església unida, una església forta, una església que té un pensament. Segon, uns agents d'aquesta església, els capellans savis i virtuosos. Un tercer element, la litúrgia com a instrument pedagògic. El que nosaltres dèiem a la Seu, que sigui una litúrgia d'excel·lència. És a dir, no pot ser a la Seu una litúrgia com a l'encarnació. No hi podem posar una guitarra nosaltres damunt el presbiteri de la Seu. Ha de ser una litúrgia acadèmica, però el bisbe Antoni Maria Alcover diu que el bisbe Campins té una fascinació per l'observança estricta i implacable de les lleis de l'Església sobre les sagrades funcions. Estricta i implacable. Ell vol que siguin celebracions solemnes en la qual la gent s'hi senti a gust i en la qual la gent li entri pels ulls,
que hi ha un cap, que és el Birba, uns capellans que estan en el seu costat, un poble, que li va demanar a ell en Gaudí, quan va fer la restauració, que ell no de reforma, sinó restauració, amb una idea segurament equivocada, perquè els primitius que van fer la seu no la van fer amb aquesta idea, però ell estava convençut que sí. Restaurem la seu. És a dir, tornen-li a posar en el lloc on ell estava, i diu, vull una nau per poble, un altar per Déu i un tronó per mi. El trono, ell no és un xulo, no, ell està convençut que del trono en ve la veritat, que se fa amb aquest cercle. Del trono, passant per l'altar, se'n van al poble i el poble el torna en forma d'alabança, en forma d'acció de gràcies, en forma de reconeixement. I se realitza la figura perfecta. L'humanitat arriba a la seva funció. Això no lleva que de les coses que han quedat més a dins la memòria col·lectiva de l'obra del Birba Campins sigui l'acció social. Ell inventa per les parròquies de barriades equips de futbol. Fa classes d'higiene en els obrers. Les diu que no han de fer acte sexual a les fosques, que han d'encendre el llum. Intenta ensenyar-los que no només que ells són persones, sinó que tothom pensi que ells també són persones, i crea una associació, que a mi em fa molta gràcia el nom, que se diu La Gota de Llet, que és una associació pensada per mares que tenen nins que s'havien de dormir a la feina. No diu ell que no hagin de dormir a la feina, per tant que tinguin vacació, no arriba tan en fora, diu que les mares que han d'anar a la feina el puguen deixar a unes monges que els ho guardin i ja les donen el biberó i tal. Ell també, veus, té dues coses que crec que hem de restaurar, que hem d'insistir des d'aquesta perspectiva, sempre ens els ulls posats amb el Lleó XIII i el Pius X. Ell governa. En cap moment deixa de governar. Quan hi ha un abús, hi posa remei. Quan un se demanda, el crida a l'ordre. Quan hi ha una cosa que no la considera positiva, diu la seva. Amb bones, però la diu. I en segon lloc, ell també té una dimensió magisterial notabilíssima. Magisterial significa que ell escriu molt. Té moltes crítiques en Campins. No era bé que tingués una vida de roses i clavells. Els integristes, per exemple, el van dur per el camí de l'amargura. L'acusaven de xulo. Deien, se fa dir doctor i no ves, perquè l'home era llicenciat. Una baixesa de qui ho diu. Però sempre digues que qualque cosa queda. Bé, evidentíssimament, la reforma de la Seu és un moment clau del pontificat d'aquest home. Estudiar la reforma Campins i Gaudí és estudiar Campins, i jo me podria haver centrat en aquest punt i hauria estat a lo millor més gràfic, però he pensat que això ho faran altres. Només diré dues coses. Primera, en Gaudí se va inflar la boca sempre de dir el meu mestre és Campins. Sempre ho va dir. I va conviure amb ell 10 anys, si no cada dia, molt de dies, que no li agradava gens en Campins que fes la lectura estem de dinar. I dic, heu d'anar a llegir un llibre, estem que menjam. Menjam. Però ell sempre deia, Campins ha estat el meu mestre. I en segon lloc, Hervera, que ja del segle XVII se plantejava treure el cor del mig. I Hervera, que Peyronet, 100 anys abans, va fer un projecte en aquest sentit. Però els que ho van fer van ser ells dos. Hervera, que tot això estava previst. Però els que ho van fer van ser ells dos. I si nosaltres ens enorgullim d'haver pogut fer la capella del Santíssim, juntant universitat i grans potentats, i ajuntament, i cabildo, i birba, i que bestiar tot junt fos capaç de fer una cosa guapa, ens enorgullim, imagineu-vos ell, com havia d'estar orgullós. Veus, vos llegiré un trosset, ara que ja. Alçada la Seu a la vorera de mar, en el punt més alt de la ciutat nostra. És com la professió de fe que Mallorca fa davant dels qui hi venen. I ell no sabia que hi vendria tanta gent a veure-nos, no? I fins la dilatada bahia
sembla convertir-se en hemicicle gegant al mig del qual s'aixeca la càtedra sublim, des d'on permanentment de Déu els bisbes prediquen a tothom, sense interrupció, el símbol invariable dels apòstols. Fantàstic. Això és la pastoral a la qual ell comunica en el poble que està a punt de fer això. Per dur-la a vies, la intervenció a la seu, de fet, no s'havia de reformar, sinó restaurar i reconstruir. No s'havia de rompre la tradició, ans bé era precís restablir-la. I aquí fa una crítica dels arts que s'han posat al barroc, no resistien, ells no podien resistir ni el barroc ni el Renaixement, això els feia molt d'oi. Bueno, ara acabaré, i com vos he dit, això és 4 pinzellades. Se podrien passar hores explicant en detall tot el que en Campins va fer. Per mi basta. Vull acabar en 5 minuts per fer l'actualització. I dic, el bisbe Campins mereix ser recordat i estimat. Mereix ser-ho. Com a possibilitat d'acció evangelitzadora en temps dolents. Els seus temps no eren bons. Els nostres tampoc ho són. Jo dubto que n'hi hagi hagut mai de bons. N'hi ha hagut de dolents i de més dolents. Però de bons no n'hi deu hagut mai, perquè allà on hi ha una persona humana hi ha sempre la misèria i el límit. Però sí que el bisbe Campins, i per això crec, jo seria partidari, de rompre una llança a favor de que s'estudiés, que se fessin, en vez d'estudiar altres coses, estudiar Campins. Dues coses vull subratllar. La memòria d'en Campins i el llegat que ens ha donat. Memòria. És important no renunciar a governar per part de l'autoritat per poder incidir en la pastoral. El Vaticà II ha propiciat que els bisbes renunciessin a governar. Varen creure erròniament que en l'autoritat moral bastava. En Fidel Castro, Sant Baró, quan va arribar a Cuba, que Mateu m'ho podrà explicar en més detall, va voler substituir els incentius econòmics per incentius morals. Resultat, quan van tallar la canya, la producció va davallar a la meitat. El pecat existeix, i jo, fins i tot jo, també puc fer mal en aquells que estim. Però no renunciar a governar, per incidir en una pastoral eficaç. Importància de les estructures. Una de les coses que va fer en Campins, que no he dit, és fer una reestructuració de parròquies. Segon, amor a la terra, que avui en dia està en perill. Estimar lo nostre. La identitat mallorquina. Ell volia una església mallorquina. I se va preocupar de viure el mite de la conquista i el mite de la monarquia mallorquina. I les tombes. Ell volia una església mallorquina. Per tant, amor a la terra. Des de l'església, la religiositat popular riquíssima en el nostre país. Vaig sentir una conferència l'altre dia que deia del cristianisme, del catolicisme, ja només queda a Mallorca alguns carrers. Bueno, d'acord, com més blat ajagut hi ha, més n'hi ha per aixecar. Això és ben bé. Però per aixecar aquest blat, amor a la terra. Tercera, preocupació constant pel presbiteri. De cada dia som manco. A veure, quan el bisbe té 700 capellans, n'hi ha 100 que saben llegir i escriure. Quan són 100 els capellans, n'hi ha 3 que saben llegir i escriure. I encara els altres diuen no escriguis molt per no fer-nos a nosaltres veure que no en sabem. És així, la vida és així de bèstia. Però la preocupació pel presbiteri, virtut i saviesa, formació cultural desprevera, presència en el món, de cada un treure el millor, difícil diàleg entre tradició i modernitat, avui en dia deim globalització i deim intel·ligència artificial, però les miram, ja som bé, ja estic jubilat, ja no m'interessa. No. És que a ella li interesses tu. A on fan iniciació sexual els vostres fills i els vostres nets avui? A internet. I internet no és feminista.
Per què hi ha cada vegada més suïcidis entre els adolescents? I per què cada vegada els joves mascles són antifeministes? Bueno, doncs se tracta de dialogar. El bisbe va tenir, Campins, un especial interès en l'altre, és a dir, obrers i joves. No com a enemics, sinó com a portadors de veritat. I sobretot la litúrgia. És el darrer que mos queda. No pot ser la reina de taifes número 1, que cadascú fa el que li dona absolutament la gana. La litúrgia és el treball del poble, és el lloc de convocatori del poble, perquè el poble se'n torni content de ser poble de Déu. Quin és el llegat de Campins per l'Església mallorquina d'avui? Jo el resumeix en 2 paraules. És el seu lema: Christus eri et odie. Ho dic en llatí perquè li va dir. Vol dir Jesucrist ahir i avui. És a dir, Jesucrist fonament d'avui. Treure aquest fonament de Jesucrist és la tasca de l'Església d'avui. I per això un doble diàleg. Diàleg, tradició, actualitat, l'integrisme per una banda, el sentimentalisme per l'altra, la dissolució de la fe a dins les ONGs de luxe, són els 2 extrems que hi ha. Diàleg, tradició i actualitat, i diàleg, fe i cultura, o si voleu, cultura i fe. Ni nosaltres ho sabem tot, ni sabem quasi res, ni tenim per què voler de fregar els altres la seva ignorància. Tenim molt que aprendre de la cultura per trobar la nostra identitat. Per tant, estudiant Campins, conèixer-lo per estimar-lo, per possibilitar-nos una lectura crítica del present, això crec que és el gran llegat que Campins ens ha deixat a nosaltres. Ja he xerrat de més, vos present disculpes, moltes gràcies.